un cop exposat el qui som, què fem i com ens organitzem, tot seguit us vull comentar alguns conceptes claus en relació a la discapacitat visual. Posar-se en el lloc d'una persona amb discapacitat visual pot ser complicat. A vegades diem, tanquem els ulls i ens hi podem posar molt ràpidament, no? I a més, poder entendre que des que es posa el peu al matí fins que es torna a recollir per anar a dormir, la seva situació és sempre aquesta. I fins i tot en alguns casos aquesta visió pot anar minvant en funció de la seva discapacitat visual. Per tant, intentarem, amb algunes fotografies, poder entendre com perceben visualment o no tot el seu entorn. Tot seguit us parlaré de la visió, de la baixa visió, de la ceguesa, de l'agudesa visual, camp visual, visió cromàtica, adaptació a la llum i visió binocular. Per mesurar la visió tenim dos tipus de paràmetres, dos tipus de mesura, l'agudesa visual i el camp visual. Segur que tots vosaltres heu anat en diferents ocasions a l'oftalmòleg. Doncs, quan aneu a l'oftalmòleg, el que us mesura és això, el camp visual i l'agudesa visual. Després, també tenim uns paràmetres que ens mesuren la capacitat visual, que són l'agudesa visual, el camp visual, que ja l'hem anomenat anteriorment, la visió cromàtica, adaptació a la llum i la visió binocular. La visió. Òbviament, és el sentit que més informació ens proporciona i està molt lligada a qualsevol activitat de la vida quotidiana d'una persona. Els estudis ens diuen que el 80% de la informació que rebem és per al canal visual. Ceguesa. Òbviament, és la falta de visió. Sovint, fins i tot, es pot distingir entre claror i foscor, però no discriminem els objectes. Baixa visió. Tot i la millor correcció òptica, o sigui, tot i que es portin ulleres, s'intenti corregir aquella qüestió de refracció, aquest tipus d'alumne, de persona, tenen una reducció significativa de la capacitat visual. Tot i que a vegades aquesta visió pot ser molt útil per moltíssimes tasques. Agudesa visual. És la capacitat que té el sistema visual per detectar la figura i la forma dels objectes i discriminar-ne els detalls. A continuació, hi teniu una taula en la que l'OMS classifica en funció de l'agudesa visual que tenim quin concepte considera que té aquella persona. En el nostre servei, l'alumnat que atenem no supera el 30% de visió, sobretot en aquelles etapes més inferiors, en educació infantil i en el primer cicle d'educació primària. A partir d'aquest moment, la nostra intervenció ja es va ajustant, perquè entenem que en les primeres etapes els suports han de ser més intensius i més necessaris, amb l'objectiu, òbviament, que després l'alumne, un cop ja va adquirint els seus aprenentatges, la nostra intervenció ja passa a ser en aquells nens, aquelles nenes, aquells alumnes que hi veuen menys d'un 20%. En la següent diapositiva hi teniu una imatge per fer-vos la idea de com hi pot veure un alumne que té afectada la seva agudesa visual. El camp visual. Aquest paràmetre és quan l'ull mira fixament en un punt i és l'espai que mirant en aquest punt fixe pot arribar a veure sense moure l'ull.
Això es mesura, aquest paràmetre es mesura fent una campimetria. Una campimetria es fa avui en dia entre els 8 i 9 anys. Per tant, a vegades, quan diem que pot tenir dificultats de camp visual un alumne, doncs és perquè ja veiem que el seu funcionament o la seva patologia ens indica que probablement té dificultats en aquest paràmetre. A la següent diapositiva també podem veure com l'OMS classifica el camp visual. El camp visual es mesura en graus, com us he dit, mirant des d'un punt fix i fins allà on pot arribar l'ull sense moure'l. Llavors també, com a criteri d'intervenció del servei, no atenem a alumnes que superin els 30 graus de visió, quan són petitets, igual que l'agudesa visual. Quan són en etapes d'educació infantil i primer cicle de primària, quan han d'adquirir una lectoescriptura, doncs aquí sí que podem entendre que necessiten algun tipus de suport perquè estan en etapes més vulnerables i més fràgils de molta adquisició d'aprenentatge. Però quan ja superen aquest moment, com a molt atendrem alumnat que el seu camp visual no superi els 20 graus. En la següent diapositiva podeu veure dues fotografies. La primera, ubicada a l'esquerra, és quan veieu la reducció del camp central, quan aquell alumne té dificultat en la reducció del camp central. Podeu imaginar-vos veure-hi tot el dia així què pot significar. D'acord? I en la imatge de la dreta podem veure com la reducció d'aquest camp és perifèrica. La visió cromàtica és aquella capacitat que té l'ull de distingir el color dels objectes. Tot seguit teniu 3 imatges, un semàfor, unes flors i un mapa, en les que podeu veure quan la visió cromàtica està afectada. Dins la visió cromàtica també tenim nosaltres un ítem que ens dona moltíssima informació, que és la sensibilitat al contrast, que d'alguna manera aquesta sensibilitat al contrast el que ens diu és l'habilitat del sistema visual per poder discriminar l'objecte del fons. Teniu aquí una fotografia d'un optotip, aquest que quan anem a l'oftalmòleg segur que hem vist en alguna ocasió, com es van difuminant les lletres a mesura que vas avançant. Adaptació a la llum. És aquella capacitat que també té el sistema visual per adaptar-nos als canvis d'il·luminació, quan entrem en un lloc més fosc o quan entrem en un lloc més clar o amb més lluminositat. Molts dels alumnes que reben el nostre suport tenen dificultats en l'adaptació a la llum. Possiblement són alumnes que necessitaran algun tipus d'ajuda òptica i veureu que quan surten d'un lloc fosc i se'n van a un lloc on hi ha més il·luminació, potser es paren alguns segons, alguns minuts, o al revés, quan van d'un lloc amb molta claror i quan passen a un lloc més fosc, doncs també queden parats, perquè el seu ull pugui tenir el temps suficient per poder-se adaptar i per poder-se enfrontar a la nova situació. Quan hi ha aquesta capacitat condicionada, moltes vegades l'alumnat que atenem pateixen molt enlluernament i fotofòbia. Penseu que els ulls, el sistema visual de l'alumnat que nosaltres atenem, és un sistema visual molt perjudicat, d'acord? Llavors, el fet d'haver-hi moltíssima llum pot ser molt agressiu, fins i tot hi ha alguns alumnes que els provoca dolor. Aquí teniu una fotografia d'uns elefants perquè us podeu posar una mica al lloc d'aquestes persones, d'aquests alumnes, quan hi ha aquesta dificultat. La següent diapositiva també ens mostra que ens podem trobar amb alumnes
que tenen ceguesa nocturna. I aquí teniu una imatge d'una posta de sol perquè us feu una idea de quan passa això, quan hi ha molt poca llum, com pot arribar a veure una persona que per la seva patologia visual, funcionalment, les imatges, quan hi ha poca foscor, siguin així. I per últim, la visió binocular. Quan les dues imatges de l'ull es fusionen en una sola, podem dir que la visió és binocular. Però a vegades, per algunes patologies visuals, podem veure que els ulls no fan aquesta visió binocular. Llavors són alumnes que segurament tindran dificultats en les profunditats, amb els graons de les escales, amb totes les imatges 3 dimensions. Per tant, tot això també ho heu de tenir-ho present. Doncs fins aquí la meva explicació, la meva aportació en aquest primer contacte amb el servei. Moltíssimes gràcies i que tinguem tots plegats un molt bon curs.